Els efectes secundaris observables segons els assajos clínics a data d'avui a la vacunació d'aquí a Catalunya són amb major freqüència dolor a la zona de punció, és a dir, al braç, cansament o fatiga, mal de cap, miàlgies, calfreds, artràlgies o febre. Van aparèixer durant la primera setmana després de la seva administració, principalment els 2 primers dies. La seva intensitat va ser amb major freqüència lleu o moderada i van desaparèixer pocs dies després de la seva vacunació. Podeu trobar aquesta informació més ampliada i actualitzada al canal Salut.